tecnologia híbrida i elèctrica de Hyundai no s'atura. Gaudeix de qualsevol model de la nostra gamma Supeco amb tots els avantatges del compromís Hyundai. I tan sols aquest mes, aprofita't dels descomptes increïbles dels EcoMove Days. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Molt bona nit, comença Minut 91. L'actualitat informativa en clau esportiva és l'aturada de les competicions, però en els últims dies han hagut novetats, han hagut noves restriccions de les que anem a parlar tot seguit al programa especial d'avui. Presento ja els protagonistes, els convidats. Maria Curto, president del Tortosa. Molt bona nit. Hola, bona nit. Joaquín de Pinos, el delegat de la Federació Catalana de Futbol a les Terres de l'Ebre i també secretari de la Junta Directiva de la Federació. Molt bona nit, Joaquín. Bona nit. I César Roig, secretari del Club Futbol Santa Bàrbara. Bona nit. A mi el que m'agradaria aclarir és, primer que res, és que la salut és prioritària. És la meva opinió. La salut és prioritària i si fem un programa d'esport, o sigui, parlant de l'actualitat, és per saber com quedarà la situació, que és el que a hores d'ara podem concloure del que tot el que està succeint. Però per què aclareixo això? Perquè entenc que pugui haver gent que comenti que a hores d'ara no importa si el Santa Bàrbara juga contra el Batea o contra el Corbera, que hi ha altres qüestions que són prioritàries, però nosaltres fem un programa esportiu i el que hem d'intentar és aportar tota la informació que afecta el món esportiu i en concret el del futbol. Joaquín del Pino, hem de començar en dilluns. A hores d'ara, en dilluns, què és el que es pot informar? Creieu que pot haver futbol el cap de setmana vinent, a cap passatge els 15 dies de restriccions? A veure, s'ha parlat fins ara que hi haurà un toque de queda a partir d'una hora determinat. No s'ha parlat de confinament, de moment. Se diu, però no està publicat res que parli de confinament. El que està pactat fins ara és que fins al dia 30 no hi haurà competició. El dia 30 ha d'arribar. Nosaltres el dimecres farem designació d'àrbits i esperem el dia 30 que es pugui, perquè no hi ha cap contraordre que digui el contrari a dia d'avui. O sigui que a hores d'ara els equips han de comptar que jugaran el cap de setmana. A hores d'ara no hi ha hagut ningú que digui el contrari. El dia 30 es va dir que fins al dia 30 no hi hauria competició. Després explica molts dels motius de per quin motiu no s'ha jugat aquests 15 dies. Hi ha moltes contradiccions respecte a la motivació que ha fet que se suspengui la competició. A partir d'aquí, nosaltres, sigui això dient, marcant el que marca la pauta, el dia 30 podríem tornar a jugar, si no hi ha cap contraordre fins ara, nosaltres dimecres farem designació d'àrbits com se fa habitualment. Però la situació, el risc de rebrot és altíssim, la situació jo diria que està en un moment molt delicat en el territori català, però en concret a les Terres de l'Ebre, i això no pot haver consens d'analitzar-ho inclús amb antelació, que els clubs no han d'esperar el dimecres, dijous, divendres per saber la decisió que pot haver? A veure, nosaltres enviem, precisament avui està el secretari general, ha estat el secretari general reunit avui pel matí, precisament per temes d'aquest tipus, perquè nosaltres enviem una bateria de respostes i de mesures que estem prenent precisament davant d'aquesta situació, perquè nosaltres poguéssim fer, a veure, la gent va, els xiquets van al col·legi, no hi ha cap problema, inclús el risc de contagi en un col·legi estan tots junts com estan, encara és més elevat. Estem parlant d'esport. L'índex que ha hagut de conforme l'esport ha sigut divulgador d'aquesta malaltia és molt baix, després també puc parlar de números. A veure, si podem, pel tema cultural i pel tema d'ensenyament, podem anar, perquè no podem fer esport dins de la mesura, dins d'unes condicions, dins d'un protocol que està aprovat i que els clubs, vaig a treure el barret, que ho he dit diverses vegades, l'estan portant a rajatabla, però a rajatabla ho estan portant, no? I això implica que la incidència que hi hagi dins precisament del futbol provocat per la competició sigui molt baixa i parlem de números. El motiu per què es va suspendre va ser un altre, pel tema de la mobilitat, que també després us explicaré. Per això sigui això dient, què passa el dia d'avui? Nosaltres el dia 30 pensem començar les competicions perquè si la gent va als col·legis i la gent, que inclús voleu dir que el divendres també no aixecaran
el confinament dels bars, el tancament dels bars, jo crec que no sé si es podria aguantar. Sí, això dient, el que està aprovat és per un tema de relació social que es fa fora de tant d'horaris de treball, que és on s'ha produït la situació. Inclús dins de les mateixes empreses i llocs de treball, també s'ha produït també la divulgació del virus. En aquestes coses no tinc una miqueta de cura, perquè no coincidissin que tot fet a la raça per a tots, sinó mirar-ho i estudiar-ho bé. Maria Curto, crec que tornarà les competicions el cap de setmana vinent. Bueno, pel que sento, en principi pareix que sí. Jo no ho tinc clar, no ho tinc clar perquè, evidentment, aquest cap de setmana han tingut unes noves mesures, unes noves restriccions, i no sé fins a quin punt, esperem, al llarg dels propers dies, que es confirmi. En principi, tal com està la legalitat, hauríem de començar perquè passarà el període que se'ns va tancar la competició. Per tant, hem d'esperar això. Però, per l'altre costat, algo que ja està aprovat, si no canvia, una dificultat per a poder jugar. I és que els entrenaments, som equips que no són professionals, precisament, som amateurs, perquè la gent no viu de l'esport, no viu del futbol, vol dir que ha de treballar, i els que treballen no pleguen a les 3 de la tarda, vol dir que han de disposar temps al tard per a poder entrenar. Clar, nosaltres ens trobem en que la meitat de l'equip, en la normativa que hi ha vigent des d'ahir per la nit, no poden entrenar, perquè no poden arribar a hora per a fer l'entreno i arribar a casa abans de les 10, com està previst. Per tant, és a dir, un inconvenient més, però, tot i així, jo coincideixo bastant amb el Joaquim del Pino que el tema de l'esport, el tema del futbol, és un tema molt important, i que no s'ha demostrat, almenys que jo sàpiga, no s'ha demostrat que té una incidència negativa amb la contaminació del virus, de la pandèmia, i per tant no està clar que sigui un punt, el lloc on se practica l'esport, un foco, diríem, de transmissió. Si això no s'ha demostrat en el temps que portem, i jo crec que és així, l'altre exemple que tenim és l'exemple de les escoles també, que també hi havia molta temor, i es veu que és un tema que es pot conviure. Jo desitjaria i desitjo que es pugui conviure, que poguéssim, tot i ser una temporada difícil, continuar. Ara, algunes coses s'han de clarificar. Està clar, però també hem de tenir en compte que els últims dies els casos s'han multiplicat, i parlant de Terres de l'Ebre, i llavors ara l'afectació possiblement sigui molta més que setmanes atrás. Sí, però no derivats, però no, no derivats de la pràctica de l'esport. Però sí que el davanter centre tindrà el seu pare, la seva germana, la veïna, i així tots els equips tindran més casos, considerant que hem duplicat xifres de positius durant el cap de setmana. César Roig, tu com ho veus? Jo, malament. O sigui, des de l'última reunió que vam estar aquí, entrevista el dia 7 de setembre, des de llavors cap aquí, els casos s'han multiplicat, i trobo que hi ha una descoordinació entre, en aquest cas, salut i esport a nivell de la Generalitat, i ja és que es fan la punyeta uns als altres, no? Perquè va estar que Cultura, que pugui tancar a les 10, es porta a tancar a les 9. Llavors, clar, això perjudica, com ha dit bé el Marià, el tema dels entrenaments i tots els equips. Ho veig com una picabaralla entre ells, potser això que s'apropen les eleccions ja és algun símptoma de cara a ells, i qui en surt perjudicat, lògicament, són poca ropa, que són la base, o sigui, el futbol amateur. Llavors, jo penso que, efectivament, s'ha comentat que l'escola és un dret, que el futbol, malauradament, no és un dret, és un hobby que s'ha de respectar, però no té els mateixos drets que té una escola. L'escola, si lleves l'escola, ja pràcticament apaga i vámonos, no? El futbol, podem passar sense futbol? Podem passar. Que a tots ens agrada el futbol, tots voldríem jugar a futbol. Jo el primer voldria que hi hagués futbol a Santa Bàrbara i que poguéssim jugar tots, però la situació és la que és. Que el futbol s'ha demostrat que han intervingut casos propis de Covid, que no ha sigut un lloc de contagi, per supost, però
no hem d'oblidar que el Tortosa va tindre un cas, i potser Marià mos ho podria explicar bé, que era de fora, per supost, però el trasfons i el que va trastocar per 4 o 5 dies a tot el que era el Tortosa va ser fort, no? Perquè, clar, un jugador és positiu. Llavors, tota la resta que han entrenat s'han de fer els tests positius. Les seves famílies, tot el que comporta, és a dir, que estàs una setmana una mica angoixat, més que el futbol en si. Ja sabem que el futbol en si, que ho sàpiga, no ha portat cap positiu. Però és els de fora que et venen a treballar, que treballen i et porten per la feina, pel que sigui, o per la família, que a la millor treballa en una empresa i ho porta a casa. Llavors, et ho transformo. Jo crec que, com considero que el futbol, l'esport és necessari, el que sigui, però jo crec que estem prioritzant, en aquest cas, l'esport a la salut. I continuo jo amb la mateixa opinió que vaig manifestar el 7 de setembre, que la salut està per damunt de l'esport, en tots els respectes. ¿Vale? I si ara l'esport no es pot practicar en condicions normals, doncs que no es practiqui, perquè tots estem veient que estem vivint una temporada excepcional, una transcendent, o sigui, fora de lo normal. Pues apliquem també mesures fora de les normals. També molta gent diu, ai, això ja ho veiem vindre. Home, ja veiem vindre. No veiem vindre, per exemple, el que Maria ha dit, també Joaquín, del tema dels entrenaments, que és que a les 9 s'acaba l'entrenament. Això no ho veiem vindre. No veiem vindre que els partits se poguessin jugar sense públic. Això no ho veiem vindre. És a dir, hi ha tota una sèrie de coses, i esperem encara les que ens vindran, que no les veiem vindre. Què podíem previndre? Que se suspengués un o dos partits, com ha passat, però bueno, després hi ha jornades de recuperació i els recuperaran, com a tots els anys han passat, que hi ha hagut, per el tema de la pluja o pel vent, s'han suspès partits. Però bueno, això és una cosa que ja és normal. Però hi ha una sèrie de coses que ens surten fora de la nostra imaginació, i ara, encara que ens fiquéssim a pensar què pot passar, no sabem el que pot passar. I jo, per tant, per a previndre tot això, o sigui, jo crec que el millor seria, doncs, fins que no hi hagués unes condicions adequades per a poder jugar, no es juga. Si es perd la temporada, se perd la temporada. Jo ja sé que això repercutiria econòmicament en moltes coses, no? En la federació, en els transports, en els restaurants, en tots. Però bueno, és una cosa excepcional i hem de conviure en situacions excepcionals. Joaquín del Pino, la federació el dijous passat va emetre un comunicat en el que acabava dient, entre altres qüestions, que si no es disputa el campionat o les competicions, si no es disputen, per a la federació és un greu contratemps econòmic. Aleshores, la pressió federativa, si existeix, és perquè es jugui sí o sí a qualsevol preu per aquesta qüestió econòmica que esmentàveu en el comunicat? A veure, la federació, la seva obligació és crear les competicions, que per això està creada, no? La federació és un... és, diguéssim, un organisme que, teòricament, a part d'organitzar i controlar les competicions, també té una sèrie de treballadors detrás que estan, doncs, en total la federació hi haurà uns 170 treballadors que hi ha. La junta directiva, com ho sapigué, no, el que intentem és tirar endavant els pressupostos que s'aproven a les assemblees. Nosaltres aquí no tenim ni paga de beneficis ni existeix cap tipus perquè no és una empresa que generi, sinó que teòricament és perquè s'organitza una competició per a pagar els treballadors. Lògicament això és un perjudici econòmic. La federació, torno a repetir, perquè hi ha molta gent que es pensa, ja han cobrat, perdona, no han cobrat, la federació cada setmana cobra. El que han pagat fins ara és de la mutualitat de previsió social dels futbolistes espanyols, que és la mútua, és l'assegurança. És molt dir, quan te compres una moto, t'has de fer el seguro, et compres un cotxe, t'has de fer el seguro, exactament, tu has de fer una competició, fas el seguro. Un senyor que fa una cursa pel port paga una quota per córrer una cursa de 10 o 15 euros, que ja estem pagant de 70 durant tot un any. ¿Vale? O sigui, a partir del primer punt este, que la cosa queda clara. La federació té els ingressos quan se fa de forma semanalment. Nosaltres hem intentat també que aquests ingressos continuïn, perquè això suposa que detrás tindré 170 i pico de treballadors. Tenim les esquenes ja calentes. Penseu que nosaltres la temporada passada del mes de març tenim un munt de subvencions promeses, però no han arribat, i aquestes subvencions que han d'arribar serveixen per a cobrir aquest desgavell que es va produir des de la temporada passada. Penso que de març a juny hi ha unes previsions que no es poden arribar a complir. Però si suspenem la competició, que la gent faci que se suspengui la competició, hi ha un petit problema. Se produeix un caos econòmic tan gran a la federació que seria la seva dissolució i la seva desaparició. Tornar a arrencar això és molt complicat. És molt complicat. Aquesta és per una banda, no? Per l'altra banda, hi ha altres potser motius que són els que ens obliguen també a continuar la competició, a part de
altres sectors que també pressionen perquè va lligat aquí. El que és el fons econòmic de la competició del futbol com a esport, i si això dient, l'esport no és, a part de que sigui un hobby, jo crec que és una cosa necessària per a tothom, entens? Que la té que desenvolupar tothom, i és que teòricament el sentit de donar normalitat, però seguint uns protocols, però va dir això, com he dit abans, que nosaltres en la federació ens han gastat 36.000 euros en protocols per evitar que el coronavirus tingui la seva, sigui la font de contagi, sigui precisament el futbol. Per dir-te una idea aproximada, quan estic parlant, el motiu de perquè, com he dit abans, ens tanquen el que pugui fer la competició és pel motiu de la mobilitat, que no s'aguanta per cap lloc. Per dir-vos una idea, com he dit abans, això ho he dit, ja surt de diferents mitjans de comunicació, 17.500 partits des del 8 de juliol, 5% només d'incidència. Segon, primera jornada que s'ha jugat en guany oficial. S'han hagut exactament 270 partits, suspesos 11. En futbol sala van haver 117 partits, suspesos 1. Segona jornada, 635 partits se van jugar, se'n van suspendre 50. De futbol sala se'n van jugar 112, se'n va suspendre 1. Per tant, l'incidència de contagi que s'han fet per aquí ha sigut molt baixa. El tema de la mobilitat, el que diuen, ah, és com fet per la mobilitat. La mobilitat, quan la competició arrenca, se fan cada setmana a Catalunya 4.127 partits. Dels 4.127 partits, saps quan se'n fan per tot el territori, o sigui, tota Catalunya, d'àmbit per el tema de la mobilitat, 313. 313. Els altres se fan en àmbit provincial i la gran majoria, prop de 3.000 partits, se fan en àmbit comarcal i dins de la mateixa regió sanitària. Per tant, el tema de l'excusa de la mobilitat tampoc serveix. I quan teòricament ens obliguen a portar uns protocols, que ens obliguen a tindre un equip de metges, que ens obliguen a fer una sèrie de coses que diguin que els clubs estan fent, és que realment o no tenen coneixement o tenen que intentar entendre les situacions que es produeixen. De la mateixa manera, aquesta setmana no ha hagut increment, sense haver competició ha hagut increment, igual que els bars també els passa el mateix, i això teòricament és perquè s'escapa això per un altre lloc. Hi ha més casos, també és veritat, se fan més PCRs, en la qual cosa, si surten un disbat de casos que no sortien abans. El que hem de mirar com a números reals són les UCIs de quan estaven al mes de maig, que em sembla que estaven en 500 i pico el dia 1 de maig o el dia 2 de maig, i a dia d'avui em sembla que estan en 300. Però vol dir que encara que hi hagi molts més casos que estan dient, però també hem de saber mesurar-ho i arreglar-ho. Respecte als horaris que han dit, també és una animalada. Culturalment, els cines poden acabar a les 10, i l'esport acaba a les 9, no sé fins a quin punt, perquè és un hobby o també és cultura l'esport. Per tant, podríem fer tots el mateix àmbit, no? S'està lluitant, perquè si hi ha una reunió, això s'està reivindicant damunt la taula. Perquè seria absurd que el dia 30 comencéssim les competicions i juguéssim els caps de setmana i no puguem entrenar entre setmana. Això seria ja el còmul dels absurds. I abans, en una altra dinàmica, o sigui, que em sembla molt bé, i perfecte, el confinament a les 9 de la nit és l'hora perfecta. Però bueno, resulta que els veïns tanquen a les 11 de la nit, a l'altre lloc a les 12 de la nit, i aquí les instal·lacions esportives han de tancar a les 9 perquè resulta que, en canvi, altres sectors a les 10. Claro, aquí pot haver una cosa basant-se en això. Si et fixes també el decret que surt, diu clarament que es permetran els desplaçaments, digués, els desplaçaments fins al seu domicili una vegada acabada l'activitat. Clar, els que venen de fora, si els agafen a les 10 i mitja dels quarts d'11, poden justificar que venen d'un... El problema està en el tancament de les instal·lacions esportives, més que el desplaçament. El tancament de les instal·lacions esportives a les 9, que és on està el problema. Perquè si arribem a estar a les 10 i després te donen aquesta petita tregua perquè puguis arribar a casa durant aquest horari, doncs ja tens, diguéssim, la justificació i no afecta, per tant, els entrenaments. Que és el que es té que mirar ara. I estem en aquesta lluita, però bueno, estem en l'entrenament. Tot i els aclariments federatius sobre la qüestió de que ara que han cobrat ja es pot parar o ja s'atura la competició, tot i els aclariments que fa Joaquim del Pino, els clubs o una bona part dels clubs continuen pensant que això no és d'aquesta manera, sinó que és d'una altra, que la federació ara que ha ingressat ara ja pot aturar les competicions, tot i que està mostrant Joaquim del Pino molt d'interès en que la competició es pugui reemprendre. Tu com ho valores? No, a veure, jo en cap moment aquesta premissa l'he ficat damunt la taula. Jo sé que el que ha dit Joaquim, com parlo de tercera catalana, 75 euros de mútua és la mútua del metge, i l'altre 25 és el portal federat. Però llavors, també jo sé, i tots ho sabem, que els ingressos surten dels arbitratges de cada diumenge
80% de la quota d'arbitral. Bueno, això ho sabem. Ara, lògicament, claro, la gent, com està una miqueta així queixosa, és normal que faci aquest comentari. No? És a dir, una vegada ja han cobrat, però han cobrat 25, en este cas meu, 25 euros per jugador, ja poden tancar. Jo crec que, bueno, respecto a aquesta opinió, però en 25 euros jo crec que no seran rics la federació, no? No, i no tiraran endavant. És el dia a dia que realment ells necessiten. Llavors, bueno, s'ha de respectar aquestes opinions, però jo, per almenys, aquesta manera de pensar que per la qual el futbol s'ha de parar no va per aquí. O sigui, no, jo no penso que... No parlo en aspecte econòmic. La meva, o sigui, respecto els que pensen ells gens, però jo vaig per respecte... Tu vas que aquí hi ha un tema polític de darrere fons? Totalment. Jo ho veig així. Jo ho veig així i ja ho vaig manifestar al sortir el dia que quan vam acabar la tertúlia, a fora en Marià, ja ho vam comentar, que aquí hi ha un tema polític. Tema polític que casualment unes conselleries porten esport i cultura i altres porten les altres. I llavors aquí no hi ha unificació, perquè si ho recordeu, el dia 7 quan vam fer el programa, fins al dia 7 Joaquim va intervindre que les coses no estaven clares, que no s'aclarien, els protocols no s'aclarien i estàvem a un mes de començar. I llavors dic, no hi ha unificació de criteris entre ells, no? I això, pues, quins surt perjudicats, pues, són molts de més. No? Joaquim, per al·lusions, volies fer algun aclariment al que ha dit sí, bueno, César? El portal del federat, el que es col·loca el portal del federat, és el que genera els ingressos per a pagar les subvencions. Exacte. O sigui, teòricament, o sigui, si no, del portal és el que... Però al seu dia la federació parlava de superàvit, d'un gran superàvit, que inclús la campanya de tots un equip s'estava complint com estava tot previst, i ara es parla de que si no es continua la competició, el delta baix econòmic pot ser molt gran. Perquè si han hagut ingressos del mes de març, doncs vosaltres mateixos, que tot va... A veure, que teòricament se va, ho tenim més o menys cobert, perquè hi ha unes quantitats que diguem que arriba via subvenció, doncs han promès un munt de coses, lògicament. Llavors, quan l'oposició parla dels sous que cobra el president de la Federació Catalana, eh? Però, bueno, aquest home, el dia que hi hagi un forat, teòricament serà el màxim responsable, en aquest cas. També és cert. Que quan se gestionen pressupostos tan elevats, teòricament, si no se cobreixen, després se demanen també responsabilitats. Abans de comentar-li a Marià Curto o preguntar-li per la seva valoració de tot el que estem dient, en el cas que se reprengués la competició, seria porta tancada per al futbol territorial? Perquè ja estem parlant del toc de queda, el que suposa el tema dels entrenaments. Si damunt s'ha de reprendre la competició i ha de ser a porta tancada, possiblement els clubs sí que començaran a mobilitzar-se seriosament com ja ho han començat a plantejar. A veure, això si es fa, se farà en un període de temps molt curt. Potser durant 15 dies se faran els partits a porta tancada, com s'estan fent, per exemple, de 15 dies en 15 dies anem avançant. Clar, hi ha una incongruència respecte que altres categories nacionals deixen entrar gent, segona vegada, estan entrant públic, hasta 1.000 persones van entrar, que ara, precisament, a la Champions també, el partit de l'Atlètic de Madrid també deixen entrar gent, el partit del Barça també diu el pròxim també que entra la gent. Llavors, considero que, a veure, l'aforament que tenen els nostres camps de gespa, el camp de terra, els camps que hi haguen, la gent que va cada diumenge, que poden ser el dia que hi ha més gent, 300 persones, 400, una superfície de quasi 4 o 5.000 metres quadrats, vols dir que un metro i mig cada un no hi estaríem separats, i a més de l'aire lliure, ho trobo una miqueta, inclús als pavellons ara també s'està deixant entrar la gent a veure partits de bàsquet. Realment, per això que hi ha coses que són tan incongruents que no, o és blanc o és negre. A veure, el que no pot ser és que tinguéssim salut. Hem de mirar la salut, molt important. Els que són federats i són tots amateurs, i els que són professionals, no cal mirar la salut. Altres ja l'esport és necessari, perquè altres hi ha el tema econòmic allà darrere, que és molt important. Quan parlem de tema econòmic, entre cometes, també pel tema federat, altres ja no és important. O som tots, o tanquem tot, o no tanquem res. El que no pot ser és que per un cantó sí i per l'altre cantó no. No ho acabem d'entendre, tampoc no ho acabem d'entendre. Que es té que fer, seguint les mesures, que s'ha de controlar molt, que s'ha de continuar treballant com s'ha fet ara, controlar la gent que entra al camp, els entrenaments, les separacions, la gent amb mascareta, els protocols. Home, vam estar quasi un mes i mig elaborant un protocol que m'ho obliguen a fer, m'ho aproven, el Procicat, i m'ho diuen que és perfecte, i després resulta que ara no s'ha vist per res. Però bé. La veritat, jo crec que els clubs o els directius que estan seguint la tertúlia, César, potser no tenen encara clar
què és el que pot passar i que si és de setmana se podrà jugar o no, quan les darreres notícies són variables. Sabem des de matí que el govern català està estudiant de confinar els caps de setmana, de fer un confinament en cap de setmana. I aquí, per un altre costat, estem parlant de que la federació farà designacions arbitrals a partir del dimecres. Tot plegat és una mica rocambolesc. És un enrenou que no s'entén, no? Perquè ara, per exemple, a priori, si comencem la jornada 5, tenim que jugar a casa. Llavors, clar, què fem? Anunciem el partit? No l'anunciem si després no es juga? Sí, igual anuncies el partit i hi ha algú a Santa Bàrbara que diu, César, que t'has vingut l'enteniment de jugar el dissabte? Sí. Exacte. No, és que, apaiam, jo veiem que la situació sanitària cada dia està més malament, jo crec que no començarem. Ara, però que esperen a dir-nos-ho. Esperaran a dir-nos-ho el divendres, el dia que s'acaba? Esperaran a dir-nos-ho el divendres? No m'ho podrien dir, per exemple, demà, dimarts o com a molt tard o dimecres? Si esperen el divendres, doncs jo en crec això, que... En això, Joaquim del Pino està d'acord, també. Claro. Perquè, claro, sí, que, bueno, la federació és algú que tindrà la responsabilitat. El dia 30, l'última notícia que tinc, que el dia 30 nosaltres podem començar la... Ningú m'ho ha dit res. Per tant, entrar a la normalitat, si el dia 30 no hem de començar. Imagina que diem, no, si jugarà, i m'ho diuen, ah, podeu jugar. Amb altres corrents que han de fer arbitratges, designar àrbitres el divendres, el dijous. Nosaltres fem vida normal. Fem el que es té que fer, les pautes són cada 15 ja, dies... No estem... Però no estem en un moment normal, Joaquim. Jo entenc que la federació ha d'actuar en base a el que crec conseqüent. Nosaltres volem que continuï la competició seguint totes les mesures de seguretat que s'estan marcant i que la gent sigui responsable. I si la gent és responsable, podem continuar fent això. Perquè segueixo dient, si hem de fer confinament, fem-ho bé, no anéssim a treballar. No anéssim a treballar. Però ara, primer és la salut. Però ara sí si que no, veig... primer és la salut. No anéssim a treballar. Ara jo sí que veig a clubs que realment... Estem en aquesta dinàmica. Aquí tenim un problema. Jo ara veig a clubs que realment sí que es volen mobilitzar i que es volen trobar i que volen fer una reunió, que volen agafar-ho molt en sèrio, la continuïtat de la competició, i més si ha de ser en les condicions que hi han d'entrada marcades, com pot ser jugar a porta tancada. Per tant, caldrà veure també com accepten segons quins clubs, perquè aclarís en una entrevista més ebre el divendres passat de que aquí no s'ha obligat a ningú, de que si hi ha hagut equips que han continuat competint per no perdre la categoria, Joaquim del Pino, la federació tampoc ha tingut res a veure amb això. Pues no puc dir res més perquè estic dient tot el mateix, no? O sigui, ho tenim claríssim. Nosaltres volem fer la competició, no ens la deixem fer, els arguments que ens donen no són prou vàlids, ens obliguen a fer uns protocols, ens obliguen, vosaltres voleu fer això, feu-ho bé. Donem que la incidència que nosaltres tenim per l'esport és molt baixa, que la mobilitat també és baixa, o sigui, complim tot el que ens marquen i diem, doncs, no continuem, que no podem jugar, doncs, bueno, nosaltres no manem això. Nosaltres intentarem defensar que es juga a la competició i que tots puguem fer la competició, que és per això la nostra feina és estar gestionar una competició i que es pugui jugar. Este és el debat actual i l'actualitat informativa és el que estem analitzant a Minut 91, Maria Curtó, de tot plegat. Mira, comencem. Oi que tu estàs fent un programa diferent del que feies? Sí. Portem un rato aquí parlant i no hem parlat ni dels partits del cap de setmana. Ni si hi ha penal. Ni hem parlat de si hi ha hagut penal. És a dir, està tot totalment canviat. El món del futbol i el món que ens ha tocat viure. Jo, a veure, jo parlo ara com a responsable d'un club en el que el seu entorn, entre xiquets del futbol base, familiars del futbol base, jugadors, socis, aficionats, doncs segurament que deuen hi haure al voltant de 1.500 persones que setmanalment viuen aquest tema. Jo parlo en nom d'esta gent. La Junta, hem escoltat aquesta gent per veure què opinen en la situació actual. Si els socis, si els pares ens haguessin dit, escolta, en la situació actual, nosaltres no volem que continués. Doncs nosaltres no haguéssim continuat. Però és el contrari. Ens diuen que intentéssim fer el possible per continuar. Per tant, nosaltres partim de la premissa següent, perquè quede clar. Salut, primer que res. Per tant, estem d'acord. Si nosaltres sapiguéssim, veiéssim, ens diguéssim, jo no entenc que, ni sóc expert, que la pràctica de l'esport, del futbol i la competició implica una conseqüència negativa per a la salut, pues, acceptaria que no caldria ni parlar-ne. Per tant, és la primera. Segona, home, ha sortit aquí a comentari el tema d'ensenyament. També, l'ensenyament per a mi és més prioritari que el futbol.
Per tant, també estem d'acord. Però no lleva una cosa a l'altra. Tercera, el tema econòmic. Jo estic d'acord en que el tema econòmic no pot condicionar aquesta situació. Jo ho sento molt per la federació, jo ho sento molt perquè pot representar-li un hàndicap important, com està representant a molts sectors econòmics, a moltes empreses, i per tant, pues, si el tema realment s'ha de mantindre únicament per salvar l'economia de la federació, jo seria el primer de posar-me davant i dir, me planto. ¿Vale? Si això té conseqüències negatives per a la salut. El que passa és que a mi no em diuen això, perquè si em diguessin això, ja t'asseguro jo que ho faria. Per tant, nosaltres tenim que conviure en aquesta situació en la que hauríem d'intentar donar el màxim de satisfacció als seguidors, als aficionats, als jugadors, etc., en les mínimes condicions. I aquí és entendre-ho. Les mínimes condicions quines són? Primer, el protocol que ens fan seguir per a intentar controlar, en fi, que la gent, la pràctica de l'esport en entrenament i la pràctica de l'esport en competició, pues, es portin d'una determinada manera. Que això és un cost per als clubs, eh? Això és un cost addicional per als clubs. Per tant, protocol. I després, condicions mínimes, evidentment. Si no es pot entrenar, si els horaris d'entrenament condicionen l'entrenament, ja ens podem despedir. I segona, el futbol de la nostra categoria, de les nostres categories, no pot ser sense espectadors. Nosaltres no podem anar a veure el futbol a la tele com se veu els de primera o els de segona, tal. O es pot entrar a veure el futbol i l'afició pot anar a veure el seu equip, o hem de tancar. Llavors això sí que ho tinc clar. I si aquestes condicions no acaben succeint, què passarà? Entre tots aixecarà la mà? Sí, clar que sí. I com aixecarà la mà? Bueno, simplement dient que no està d'acord, no podem... A veure, nosaltres no manem del futbol, ni manem del futbol ni manem de la normativa que el regula. Nosaltres el que podem dir és la nostra opinió i què és el que fem. Evidentment haurem de negociar amb els nostres jugadors, haurem de negociar què és el que fem, què és el que fem, perquè si els jugadors no poden entrenar, jo no els puc fer vindre a entrenar. I si no venen a entrenar, com els he de pagar? I m'explico, i com poden jugar el diumenge sense haver entrenat? I el soci, nosaltres encara no hem passat la quota dels socis, el Tortosa, que tots els anys se passa el mes de juliol, agost. Estem a l'octubre, encara no l'han passat. Què fem? La passem? Evidentment que el soci és una persona que té un compromís amb el club que no és solament pagar per els números de partits, és un compromís que va més enllà. Però, en tot dient això, nosaltres no sabem si al final haurem de cobrar la meitat de la quota o sencer, o després ho haurem de tornar si ara ho cobrem. És a dir, una situació que és, diríem, difícil, és preocupant, però en tot dient això jo aixeco la veu dient que hem de fer lo impossible per mantenir l'esport, per jugar, perquè això crec que no fa mal a la salut, no fa mal a la situació de pandèmia que tenim, crec. Almenys ningú m'ho ha fet veure ni ningú ho ha dit. Si és així, home, doncs mirem a veure si és possible. Mirem a veure si és possible. Ara, si no hi ha unes mínimes condicions, no hi ha res a fer. Des del meu punt de vista. César Roig. No, bueno, jo estic d'acord amb ell, el que està dient. Tot el tema del futbol amateur que heu dit abans, no podem estar sense públic. Necessitem els socis, necessitem la publicitat, necessitem la gent que vingui al camp. Perquè gràcies a aquesta gent tenim unes despeses. Perdona, si t'has trobat a Santa Bàrbara amb algú que et digués César, no em passis el rebut de soci en aquesta temporada que ve? Sí, sí, sí. Soci i publicitat. Maria també s'hi ha trobat? Sí, sí, m'hi he trobat. Pocs, però sí. Pocs, però el que diu ell, però sí, m'hi he trobat. I la publicitat, si al camp, tampoc em passes el rebut perquè no se sap. Claro, si no van espectadors, allò, doncs mira, allà està mort, a mi m'interessa que la gent vagi i ho vegi. Claro. Que vegi la publicitat, no? Llavors, clar, és una situació molt malament per a nosaltres. És a dir, que jo crec que inclús, jo sé que alguns clubs han fet la tentativa, no sé si de reunir-se per d'alguna manera plantar-se i dir, si no podem jugar sense públic, no juguéssim, o no jugarem. En públic. En públic, no jugarem. És a dir, ens atenem a les conseqüències, a la vacina, tantes coses haurem de fer, però per aquí ja no podem passar més, ja. És a dir, que si no hi ha públic, doncs ens quedem a casa. Que ens lleven els punts o ens lleven fora de la competició, doncs l'any que ve tornarem a ser l'altra vegada, perquè arriba un moment ja que te van ficant el llistó, però arriba un moment que dius, per aquí ja no puc passar més, ja, no?
I no sé què passarà, però la situació està greu, no? Greu en l'aspecte, que ho diuen variar, no? L'aspecte econòmic, l'aspecte d'entrenaments, l'aspecte de tot, no? Tot, no? Tot són problemes i clar, són situacions que, per molt que repeteixo, alguns diuen, això ja ho veiem vindre, però no veiem vindre que es jugaria sense públic, que l'entrenador s'acabaria a les 9, tot això. Jo és que crec que, sincerament ho dic, tal com ho penso, jo crec que s'està jugant amb un col·lectiu important. Joaquín, s'està jugant, i no dic tu ni la federació, jo parlo en general. O sigui, estem a dilluns i no sabem si el cap de setmana jugarem, si ens confinaran, si no ens confinaran, si el cap de setmana estarem confinats, ara els entrenaments seran hasta les 9, perquè clar, una cosa, és, també que tinc una curiositat, no es pot jugar, però camps sí que podem entrenar. I jo he vist camps on hi ha en horari per la tarda equips de futbol base, i allà hi ha una aglomeració de crios al camp que és important. En canvi, no es pot jugar, però sí que es pot entrenar. Tampoc, entenc que és una mesura per a que en un moment determinat s'entengui que no, que un dia o altre continuareu, no? que hi ha opcions de que continués o que no ho tallem, de soca real. Però, tot plegat, jo crec que tinc aquesta sensació, Joaquim, que això s'hauria d'aclarir el més aviat possible i que la federació també hauria de fer força per a dir, volem una resolució immediata al conflicte, que no pot ser que el divendres la gent hagi de fer convocatòries per a que després arribi un comunicat, com va passar la setmana passada, un altre comunicat dient que no, que el que ha dit la federació no té sentit. El que diu el govern és que, de moment, 15 dies i tal. Que no ens tornéssim a trobar en una situació així. Torno a repetir que estem jugant en un col·lectiu molt gran. Que necessiten saber-ho, necessiten planificar les seves temporades, necessiten saber si ara hem d'estar 15 dies més, què passarà? Estarem pràcticament al mes de desembre. La competició només s'hauran disputat dues jornades. Jo crec que la gent necessita informació i necessita saber-ho amb exactitud. A veure, dos coses. Tema del públic, torno a repetir. Si sabeu, i us heu mirat el protocol que us vam enviar i que està aprovat per Procicat, i està aprovat per l'UFEC, i està aprovat per la Secretaria General de l'Esport, posa que els camps de futbol, els oberts, poden haver-se un màxim de 1.000 persones. Correcte? La proposta que es fa ara no està, diguéssim, aprovada de que no podrà entrar. És una proposta. És una proposta. És una proposta en el temps, com si fa de 15 dies en 15 dies, el qual podria afectar només a un partit concretament jugat a casa, que siguin de 15 dies en 15 dies. Una proposta per intentar donar alguna facilitat perquè deixin continuar la competició. Ara, la incongruència més gran que trobo en això és que és probable que hi hagi competició els diumenges, correcte, i és probable que no es pugui entrenar entre setmana, el que he dit abans, els horaris. Això és la incongruència més gran que hi ha. O sigui, antes resultarà que tancaran les instal·lacions perquè, o sigui, ara es pot entrenar. I mentre entrenes, mentre tu entrenes, no hi ha cap problema. Fins ara, el que dius tu, camps de gespa en un disbarat de crios dins embotits i dale que te pego, ¿vale? I antes tanquen una hora abans les instal·lacions, per a què? Per a que no es contagien, diguéssim, instal·lacions esportives, si són els mateixos, no s'aguanten perquè l'argument que es dona no té cap sentit de tancar a les 10 a tancar a les 9, no té cap sentit una hora abans per fer-ho coincidir, doncs és molt senzill. De la mateixa forma, torno a repetir, com altres jocs ho poden fer, també ho podrien fer aquí, per exemple, un exemple, entremig, que és la clau. Respecte a l'altre tema, a veure, de la federació, lògicament, té que intentar que continuï la competició, i estem lluitant per això. Però si normalment els clubs, que són els que representen la federació, diuen que no volen jugar més, doncs s'acaba el campionat, així de clar. El que passa que a dia d'avui... També els clubs després resulta que... Clar, a dia d'avui els clubs... Off the record tots diuen que això s'ha d'acabar, que és inviable, i després resulta que ningú es queixa. Exacte, el plantejament que hi ha actualment damunt la taula és que quan començarem i quan començarem i quan hem de jugar i hem de jugar i hem de jugar i hem de jugar i hem de jugar. A partir d'aquí, segueixo dient, ara, això s'ha de tindre clar, i ho han de tindre clar tots els clubs. El dia que els clubs diguin, se reunissin i van dir, escolta, no juguem més, s'acaba, és normal, nosaltres no podem dir als clubs, no, heu de jugar sí o sí. I està clar, i possiblement hi ha gent que ens està veient i diu, perdona César, hi ha gent que ens està veient i diu, sí, és que César Roig no vol futbol, que no jugui el Santa Bàrbara, i el Santa Bàrbara va líder en 6 punts, o sigui que el Santa Bàrbara està competint. Sí, està clar, i per tant, que tot és respectable. Se pot interpretar, tot i que cadascú, dins d'un col·lectiu, cadascú pot tindre la seva opinió, el seu punt de vista, i César pot opinar una cosa i el club de futbol Santa Bàrbara pot acabar fent-ne una altra. Però sí, realment, també és així, que els clubs, molta mobilització, hem de fer, no sé quantos, la federació, sempre la federació fa el que vol, com sempre, tal. I després resulta que a l'hora de presentar-nos la federació, aixecar la mà i dir això, tothom fa un pas atràs, César.
Sí, sí, no, tens tota la raó. Si no tothom, quasi que tothom. Sí, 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 no, tens tota la raó. Jo recordo que, per exemple, van haver 6 clubs de tercera catalana que van promoure de fer un principi de reunió per parlar de la situació, no per decidir res, per parlar de la situació, i aquesta reunió no es va arribar a fer perquè només eren 6 sobre 18, no? Llavors en feien falta 12, i fer una reunió 6 sobre 18 no valia la pena. Ara, si s'han sigut 12 sobre 18, doncs ja valia la pena fer una reunió i parlar-ne de la situació. Perquè el tema ara, a veure, si no estem en aquestes condicions, si a la millor surten 5 o 6 equips, estos 5, la competició continuarà. Si només surten 5 o 6 equips que diuen, nosaltres, si la competició jugarà amb nosaltres, no es pararà per aquests 5 equips tota la competició. I llavors, què passarà en aquests 5 equips? Seran exclosos? Se perdran la categoria? Que és el que parlem? A veure, perdre la categoria. A veure, perdre la categoria, jo ja sé el que és perdre la categoria. Vosaltres aquí no ho sabeu, l'heu perdut al camp, però és que nosaltres l'hem perdut, entre cometes, no era culpa del despatx. El despatx, per falta de junta, vam perdre, estàvem a primera regional, vam perdre dues categories. Però jo us puc dir que fa 20 anys va passar això i el futbol de Santa Ara no aixeca el cap i tardarem anys, no sé, jo no sé si ho veuré, que aixeca el cap, d'acord? Perquè la situació és aquesta. Llavors, perdre una categoria se diu molt fàcil, però no és tan fàcil. Que s'ha privilegiat la categoria a la salut, no és així. També t'haig de dir, i enllaçant amb el que ha dit Marià, que el 90%, per no dir-te el 100% dels clubs, són els jugadors que volen jugar. Possiblement les juntes, home, esteu segurs de què voleu fer? I els jugadors, sí, sí, nosaltres volem jugar. Hasta que si per desgràcia, ojalà, el que ara vaig a dir, ningú m'escolti, o no sigui veritat, hasta que per desgràcia no passi un cas a un club o el que sigui, llavors tots mos acollonirem i tots direm, oi, oi, jo no m'ho pensava, que a mi això per mi no anava, no m'ho pensava. Però si per desgràcia no passi alguna cosa, tots volen jugar, des del primer hasta l'últim. I som els clubs que, escolta, ja us ho penseu bé, home, o sigui, què frenem? Però ells, per ells, jugaríem indefinidament, inclús aquesta setmana s'hem jugat. Totalment. I llavors, és clar, mos trobem en una situació que dius, què fem? Però ja repeteixo, si, per exemple, segona catalana, que són 10 equips, dels 10 equips n'hi surten 5, que diuen no continuem, la competició estic segur que continuarà. Si a tercera catalana que en som, la competició continuarà, i llavors, què farem? Seria una competició que ja de per si, si no adulterada, jo crec que és una competició típica, però seria una competició en aquest sentit, no? I llavors que parlem, en aquests equips, perdona, aquests equips que a priori si vulguin retirar, lògicament perdran la categoria. I llavors dius, bueno, analitzem-ho. Això és un motiu pel qual també pot... El fet que hi hagi clubs que han volgut seguir, no? No perdre la categoria. Però, Joaquín, no tindria massa sentit, no? A veure, repeteixo, hi ha 1.300 clubs que són els que gestionen la federació, que són els que volen jugar a futbol. Dels 1.300, hi ha d'haver un 10% que potser no volen jugar a futbol. Jo crec que si agaféssim dins de la... Ho respecto i, a més, ho puc compartir. El que passa és que al lloc on estic no puc... Tinc que defensar-ho, perquè lògicament tinc que defensar el que organitza la competició. Potser penso una altra cosa interiorment, una cosa el que em diu el cor, el que tinc que fer en el cap, no? I és clarament dir que, imagina't que jo agafo, i avui us comunico, diu, xiquets, bé el que hi ha, hem decidit que tanquem la competició. Jo crec que dels 1.300 clubs, 1.000 se mostrarien al coll. Però ràpidament, eh? Sí, també és veritat. I jo podia dir els arguments que està donant César, que raonablement en el cor els penso, però en el cap no els puc admetre perquè tinc que gestionar una altra cosa, i jo tindria que dir, home, és que primer és la salut, i bueno, me diuen de tot. I segur que els altres 1.000, els 300 o 150 me diuen que no, i és complicat. Nosaltres, per desgràcia, hem de continuar fent el que continuem fent fins ara, que hi hagi competició i lluitar perquè aquesta competició tira endavant. He de dir-te, Joaquín, que tens raó. En això que t'estaries... I que hi ha, el que dius, i els pares, el futbol base, vos fotríeu les mans al cap, la quantitat que estan més preocupats pel tema del col·legi que pel tema del futbol. Això m'ho he dit personalment, eh? Ojo, eh? Que és molt fort, això. Quasi molts prefereixen. Dic, el col·legi, allà sí que no sé quant, però el futbol és que jo el xiquet necessito, perquè el xiquet té que sortir, té que fer esport, si té que esfogar... La cosa està molt malament, eh? Però la realitat és aquesta, per desgràcia és aquesta. Sí, sí, no? I és el que nosaltres mos porta cada dia. Jo també coneixo casos. Si per mi fos, pensant en el cor, diria, penso com César, hòstia, és que és complicat, potser mos hauríem de quedar inclús moltes més hores tancades, i no a les 9, sinó a les 8, entens? I no obrir fins a les 7, i els bars que estiguessin oberts fins a les 9 perquè aquesta gent també ha de viure,
perquè la gent pogués anar a almorzar, a dinar, els que van a treballar i tot el que hi ha, mirant els aforaments i no arribar al confinament anterior, jo aniria per aquesta dinàmica i tots tancats a casa, tots guardadets a casa, no? Però, bueno, però hi ha un momentet que et dones compte de que, pensant-ho fredament, això potser no ens moriríem del coronavirus, però ens moriríem d'una altra cosa. Sí, però està clar que la situació, jo crec que alguna altra mesura més estricta haurà d'arribar a banda del toc de queda, que no sé a quin punt, no sóc un expert, pot influir. Jo crec que falta alguna cosa més per a que poguéssim pegar-li a la curva famosa, la poguéssim revertir, perquè en aquests moments i les notícies d'avui dilluns continuen sent poc alentadores. Maria Curto, alguna cosa a comentar? Si el Tortosa el diumenge serà en plena competició, hi haurà algun jugador que no podrà jugar perquè pot estar afectat pel coronavirus? No, si es pot jugar, de fet nosaltres hem estat entrenant, inclús hem substituït els dos partits dels dos diumenges per dos entrenos els dissabtes, per tant, un entreno més cada setmana del que havia habitual i l'equip està absolutament preparat per competir. Sí, es pot competir el diumenge a jugar i a intentar guanyar en tota normalitat. I acabo, ja que és el final del programa, dient que jo, a pesar del que he dit i dels problemes que poden hi haure i tal, només demano que se'ns ajude, no se'ns ajude, que es deixe en condicions poder continuar. Hasta que es demostri que això és dolent. Però si no s'arriba a demostrar que és dolent, jo crec que podria perfectament donar-se una situació especial per a l'esport en relació a l'horari de la nit per a poder entrenar. I el tema del públic, que ja ho hem discutit, a les nostres categories, el públic és imprescindible. I el que va no genera una gran aglomeració perquè hi ha puesto per estar tots a distància i perfectament guardats. Per tant, home, doncs fem-ho fàcil. Ara, si això no pot ser, llavors sí que ens ho han de dir. I llavors, quin pressupost té la federació? 14 milions? 16 milions. Escolta, ara en rebrà la Generalitat 40.000 milions. 40.000 milions pel tema del Covid. Doncs, home, la federació, si l'esport l'hem de salvar, doncs el millor resulta que hem d'ajudar la federació. Si és que això té conseqüències. Però si no, però si no, si vols... Si hi ha un tema polític detrás de tot això, si ho ha explicat això. Sí. No, sí, no, la política està sempre a tot arreu, a tot arreu. Igual que en el futbol, en la vida quotidiana, i per tant, és normal, és normal. Però, independentment de la, diríem, de la lluita política que pot aflorar en casos de crisi, com ara, són decisions difícils, que els que hem estat al món de la política també sabem el que comporta prendre decisions quan no està clar la situació, ni les solucions, ni els mitjans, etc. Per tant, jo, evidentment que no és bo al veure discussions, diríem, partidistes. Ara, que en la política ha d'haver discussió perquè les solucions no són úniques, i són diferents, i són discutibles, i són... Per tant, això és normal. Sí, de tota forma, jo continuo insistint en que hi ha una preparació dels partits, una planificació... No pot estar la gent pendent de si el diumenge se reemprendrà la competició, no saber-ho avui, i si reemprendrà, si serà porta tancada, si no serà porta tancada, si pot entrar... Bé, és que jo continuo pensant que això, César, és un greu inconvenient, i a hores d'ara... El que hem de fer a hores d'ara és preparar per jugar, i a última hora, si no juguem, se para, perquè el contrari és pitjor. Clar, com bé dieu, entrenareu la meitat de l'equip? Sí, bueno, sí. Esta setmana. A veure si això a poc a poc ha d'evolucionar. A veure, després d'anys de missatges catastrofistes, han tingut dues frases esta setmana que són l'estado d'alerta. L'estado d'alerta es produïa, se va crear, me sembla que l'any 81, perquè poguessin, l'any 81 es va crear. I després estava l'estat del toque de queda. El toque de queda es feia quan hi havia uns bombardejos, la gent se pogués... Quan la gent sent que li foten un toque de queda, li foten un estat d'alerta, tot això, la gent se comença... I d'aquí els confinats... A veure, missatge positiu. A veure, la vacuna, una miqueta de sort, avui si la tenim de cara al gener, la qual cosa ja salvaríem una miqueta també la situació. Anaríem a l'abril, però... Bueno, cada vegada, un primer van dir principis de Nadal. Ara no sé quan, bueno... En el mitjà positiu, la vacuna ens pot salvar a la llarga en un futur pròxim. I després també una altra cosa és que si entréssim a aquest tipus de testos que es volen fer, que es volia fer una prova ja, diguéssim, a Barcelona, test ràpid, això implicaria que
per què juguen a primera i segona divisió i segona B? Pues perquè els hi fan els tesos, a tercera divisió també, els fan els tesos i poden jugar. Si poguéssim entrar en aquesta dinàmica del test ràpid, que es vol fer que estàs que en 15 minuts tens que això s'està avançant, això seria també un gran avanç perquè es pogués fer la competició. La qual cosa, també com us hem dit, a veure si en un mes i mig, dos mesos, podem tindre el test ràpid i que antes de començar el partit tothom s'hi pugui fer el test ràpid i que es pugui jugar o que no es pugui jugar. En tenim la dinàmica així. I a més, els tests ràpids, perquè sempre són bastant econòmics, mirarem a veure com se pot pagar, és lògicament, intentarem buscar ajuts i suposo que dins dels 40.000 milions que diuen podria entrar part d'aquests ajuts i podríem trobar una sortida, una llumeta per a tirar endavant això. Això dic que és un missatge positiu, cursos dits i que no sigui només un bulo com els que han corregut i que continuem corrent i correran respecte que si mos confinen, si no mos confinen, que si tancaran les noves... Bueno, són informacions oficials, que són propostes que hi ha sobre la taula. Són propostes damunt la taula, però no estan escrites, no les escriuen... Però, bé, torno a repetir que hauria d'haver informació ja clarificada sobre aquesta qüestió... El pitjor que hi ha són les propostes i el que s'hauria... Quan diuen la possibilitat, això és el més perillós que hi ha. Perquè la gent, tal com està en la situació en què està, la gent d'això ne fa una muntanya. I s'ho veu ja col·locat, ja s'hi troba, i encara la cosa encara és pitjor. Però quan la cosa han d'anar a mirar, han de ser una miqueta més curosos a l'hora de fer les manifestacions i mirar el que diuen i com ho diuen, perquè això que no ho diguen, i que ho diguin al moment que correspongui i que ho imposin. Sí, sí, perquè ahir també un dels molts missatges que hi havia durant la tarda, molts documents que corrien pel WhatsApp era que Interior suspenia, ajornava les competicions esportives. Jo crec que això era un missatge que ja... O sigui, que recordava el que ja està establert, que serà fins al dia 30 que no hi haurà competicions esportives. A partir d'aquí ja queda clar que el dia 30 es pot decidir reemprendre la competició i que hi haurà designacions. Anem abans d'acabar amb el moment Hyundai, un dels patrocinadors importants del programa, recordem-lo, amb la publicitat Hyundai, que veiem la publicitat d'un dels patrocinadors, com he dit, del nostre programa. Minut 91, Canal Terres de l'Ebre. La tecnologia híbrida i elèctrica de Hyundai no s'atura. Gaudeix de qualsevol model de la nostra gamma Supeco amb tots els avantatges del compromís Hyundai. I tan sols aquest mes, aprofita't dels descomptes increïbles dels EcoMove Days. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotec, concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. Hyundai, Abelló Autotec, un dels patrocinadors de Minut 91. Estem ja ara sí en la recta final. Maria Curto ja ha fet la seva valoració definitiva, la seva conclusió. Si vol afegir alguna cosa, està bastant clar. César, per tant, demà a fer els cartells, Santa Bàrbara Batea, el dissabte a les 5 de la tarda. Malauradament això mos tocarà fer, però bueno... A expenses, he de dir que està a expenses de forma sostenible. Ojalà que no sigui així abans de demà poguessin donar alguna informació respecte al que passarà, però jo crec que ja està el mateix divendres, sanitat no dirà res, ja ho entès, no? Una setmana més allà ho diré, a veure què fem. Però Santa Bàrbara tindria baixes, cas de jugar del dissabte? Baixes de Covid, de frixos. Avui dilluns, no ho sé, demà dimarts, ja t'ho diria demà dimarts, avui dilluns no ho sé, demà dimarts. Alguna cosa pot haver. Alguna cosa pot haver. Joaquín, conclusió, jo penso que està clara. Doncs bé, la conclusió és el que he dit, que nosaltres tenim ganes de continuar la competició, ojalà, l'any que ve ens trobéssim en aquestes fetges i poguéssim parlar, bé, tenim un recordeu, que quan teníem el problema de la pandèmia i que provàvem i que gràcies a Déu al final vam acabar la competició, la vam acabar molt tard, però la vam acabar. I això que ho recordarem, quan poguéssim parlar als nets i als més nets, va un any que el futbol va estar malament. Complicada. Ho poguéssim explicar. Complicat, però com bé has dit, també hem d'intentar ser positius. I seria, vol dir, això voldria dir que la cosa al final molt bon sortir. Que no ens sortirem, perquè no ens sortirem. Sí, segurament. Hem d'intentar ser positius. Bé, més que positius, hem d'intentar ser optimistes. Positius en aquests moments no. Maria Curto, alguna cosa per afegir? No res, animar els socis, animar... A Tortosa li tocaria jugar a casa? A casa. La setmana que ve ens toca contra la sèrie. Per tant, a hores d'ara, entrenar i a preparar-se amb el toc de queda, a preparar-se per a poder jugar al partit. Totalment. Els jugadors... Però, Maria Curto, creu que es jugarà aquest partit? O els altres? Jo crec que sí. Molt bé. Jo crec que sí.
Jo crec que no. César creu que no. Jo crec que no. Per tant, este és el debat de Minut 91 d'avui, actualitat informativa, i jo deixo ben clar que el futbol, l'esport, és el més important de les coses menys importants. Però en clau esportiva hem de parlar de l'actualitat i si es jugarà al Santa Bàrbara Batea el dissabte o el Tortosa a la Senia el diumenge. Joaquim del Pin. Jo puc dir que potser sí o potser no. Claro. No, però això ja no t'ho havia, ja no havia preguntat. Però hi haurà gent que voldrà que la federació faci força per a... Ja la fem. Per a parar-ho tot 15 dies més. Hi haurà gent que voldrà jugar, que ho ha manifestat, que vol jugar, tot i que la situació crec que és complicada. El telèfon trau un fum. Són dies, entenc que són dies difícils per a nivell federatiu, però bueno, també és la vostra feina, no? I heu d'intentar aclarir l'organització de les competicions. Maria Curto, gràcies per estar aquí. Durant la setmana sabrem si hi ha partit entre el Tortosa i la Sénia. Això mateix, esperem que sí. Esperem. Gràcies. Molt bé, fins la propera. També agraïm a Joaquim del Pino la seva presència a Minut 91, Canal Terres de l'Ebre, un programa que avui cal dir que s'ha enregistrat. Molt bona nit, Joaquim, fins la propera. Fins la propera. I César, també gràcies per estar a la tertúlia. M'esperava un César més excitat, avui. No, per què? Per què? No val la pena. Sí, que el que diran hauràs d'acabar fent i, per tant... Em tocarà fer el contrari del que pensava fer, però bueno. El Santa Bàrbara, si el fan jugar i no està d'acord, no es plantarà. I què en traurem si mos plantem? Perdrem la categoria. I la vam perdre fa 20 anys. Ara, si pagant... Jo ja ho vaig dir el dia 7 de setembre, si us recordeu, vaig dir, si pagant una sanció m'ho lliurem, jo el Santa Bàrbara seria el primer de pagar-la. I per almenys dormiríem tranquils com el del Pinell, que veja me'n fa, em veja me'n fa. Al final, se ho deuen estar mirant ara des de la tranquil·litat de que van prendre una decisió coherent per a ells, no? I així, d'alguna manera, així. Gràcies a tots, fins a una propera ocasió. Pel que fa a Minut 91, estarem també expenses de si hi ha competició o no per fer programa el diumenge. Si no hi ha competició el diumenge, en qualsevol cas, dilluns tornarem amb la tertúlia de Minut 91. Gràcies per l'atenció. Hasta la propera. No sé si serà diumenge o serà dilluns. Com els clubs, jo també estic una mica en incertesa. Fins la propera. Bona nit. Gràcies.